tancament i no arreglament. Sí al tancament i no arreglament. La gent està esperant. No podem més. Trenqueu amb aquest puto Parlament. Jo crec que el tancament dels CIEs s'ha de demanar perquè són espais d'impunitat, en el que no hi ha cap respecte als valors fonamentals de la democràcia i de l'estat de dret. Estic farta que els polítics vinguin a molts dels actes que estem fent, des dels moviments socials, des de la gent de la base, de la gent del carrer, per treure'n profit. Estic farta. Cobreu d'aquest sistema i esteu donant suport a aquest sistema. En aquest moment s'ha de dir que això és una estafa. Esto es parte de la campaña por el cierre de los CIEs, una campaña bastante numerosa en la que hay bastantes organizaciones y el objetivo era hoy entregar el escrito que pide el cierre de los CIEs a la delegación de gobierno y exigir una reunión personal con la delegada de gobierno para tratar del tema del cierre de los CIEs. Perquè, evidentment, trobem que ficar una persona a la presó, perquè en el fons és una presó, per un tema administratiu, com podria ser que se'ns caduqui el carnet de conduir, és estúpid, imbècil, il·legal i realment indignant i sàdic. Teòricament, quan es va dissenyar el CIE, hi havia un mòdul per dones, però com numèricament hi havia més homes que dones, van decidir automàticament tancar-lo i carregar-se'l, i totes les dones que haurien d'arribar al CIE les deriven a València i algunes a Madrid, amb la qual cosa la vulneració de drets és encara molt més bèstia perquè, clar, no tenen al seu voltant, al seu entorn, no tenen les persones que els podrien donar suport, no? La seva família, els seus amics, estan lluny, estan soles i totalment vulnerables, increïblement vulnerables. Ara som més que mai. De sobte les notícies del CIE han pujat a mitjans de comunicació com mai a la vida ho han fet. Jo almenys no he vist mai aquest desplegament de mitjans. I en aquest sentit estem satisfets i esperem que d'aquí surti alguna cosa realment ferma. Cap persona és il·legal! Cap persona és il·legal!